Pere Puig, que ja ha tingut una trajectòria destacada en l'organització del club, assumeix el nou repte de ser el director esportiu de l'Uni Girona, amb l'ambició de continuar fent créixer l'equip i mantenir-lo a l'elit del bàsquet femení europeu. El castelloní, des de fa anys vinculat al club gironí, ja havia ocupat aquest càrrec anteriorment, concretament des del 2005 fins que el va deixar el juliol del 2022, rellevat precisament per Palau. La directora esportiva, exjugadora i excapitana de l'equip, Laia Palau, ara passa a formar part únicament del cos tècnic. Segons Puig, no ha estat mai desvinculat d'aquest càrrec, ja que des del mes de juny ha anat exercint una mica aquesta tasca sense el nomenament. Content de tornar a ser molt vinculat amb el projecte i amb els reptes que té l'equip aquesta temporada. Puig forma part del club des de la seva fundació i és membre de la junta directiva. Laia Palau, antiga directora esportiva, ha deixat el seu càrrec per incorporar-se al cos tècnic com a assistent de Roberto Íñiguez i amb aquest nou rol s'espera que pugui aportar la seva àmplia experiència dins i fora de la pista. La decisió de posar el castelloní com a director esportiu s'emmarca dintre dels canvis estructurals que el club ha anat implementant aquest estiu, amb l'objectiu de seguir consolidant el projecte esportiu i enfortir l'estructura de l'equip de cara a les properes temporades. Aquesta ha estat una pretemporada complicada i dura per l'Uni Girona, amb moltes jugadores joves, moltes lesions i absències. El nivell actual de l'equip a nivell competitiu no és l'esperat, però després de la lesió d'Ainhoa López, l'Uni Girona espera la recuperació de Chloe Bibi, així com l'arribada de les jugadores americanes Caldwell i Mack.